totes i tots, com esteu? Mireu, avui vaig a cantar-vos la cançó de la mosca. A veure si vos en recordeu. Diu: una mosca volava per la llum i la llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a fosques i la pobra mosca no va poder volar, no, no. Ara la cantarem amb la lletra A. Anna Masca volava per la llam, Anna llam es va apagar, Anna pobra masca es va quedar a fasca, Anna pobra masca anava a pagar volant, nana. Amb la E, enne més febre de per rellem, enne llam es ve peguer, enne pebre més que es ve quedar de fesques, enne pebre més que ne ve pebre nene. Amb la I, inni miski vilimi tirrillim, inni yimmis vi pigi, inni tibri miski isviki diri fiskis, inni tibri miski ni vi pidi vidi nini. Amb la O, onno mosco volovo porro llom, onno llom mos bobo, onno pobro mosco os boco d'oro foscos, onno pobro mosco no bopo do volon, no, no. Amb la U, unu mosco volovo porro llom, unu llom mos bobo, unu pobro mosco os boco d'oro foscos, unu pobro mosco no boco do volon, no, no. Espero que us hagi agradat molt. Un beso ben fort. Adeu.